és el càncer de l'actual secretaria general, que ja l'han tret, es va instal·lant allà i ja l'han tret d'Esplugues i ara s'ha instal·lat al Museu Colet i ara espero que el treguin del Museu Colet, que el seu lloc és estar a Convergència al carrer Còrsega, i preocupar-se dels tancs de l'OTAN perquè és de la Comissió Exterior del Senat, per tant que es preocupi d'anar a Líbia com ell va a l'Àfrica cada mes a donar un vol. Bueno, doncs ja que parla aquest tema, a mi em va sorprendre que el partit del que jo sóc militant, un senyor que no té res a veure en aquest moment en el món de l'esport, però que realment està manant, agradi o no agradi, que volia ser secretari general de l'esport ara, que volia posar-hi, si no ho era ell, el seu protegit, que era Albert Marcó, deia que la Unió manava massa. La Unió no manem ni no manem. La Unió el que fem és treballar, treure rendiment de les instal·lacions que tenim, ajudar tots els projectes que tenim la Unió de Federacions, que això no ho fa ni ho farà mai la Secretaria General de l'Esport. Per tant, ell ho considera que som una competència i per tant ens vol eliminar en part de les nostres activitats que estem fent. El senyor Maldonado és un senyor que només veu les coses en va o en bé, però en blanc o en negre, mai la vida és blanca o negra. I per tant, doncs, considerava que ell havia de tenir una persona a les seves ordres. Jo sempre he sigut independent, i el senyor Maldonado ja ho he demostrat quan va dir que volia posar un altre candidat, vaig dir molt bé, doncs, eleccions. I el resultat ja s'ha vist. De 67 federacions, 65 m'han avalat. I el senyor Maldonado no l'ha avalat ningú. I el senyor Maldonado ha intentat buscar molts presidents que em fessin la competència. Jo no tinc cap interès en ser president. El meu interès en ser president és que mentre vagi creant coses noves, com ara la gestió del mòdul 4, que tampoc els agradava al senyor Maldonado, però que el tenim per concurs i per tant l'hem guanyat, doncs no hi té res a pelar. Crec que la baixada serà d'un 10, un 17%, més un 17%. Jo crec que s'ha fet tard i malament, perquè el que no pots dir-ho és ara, que fa una setmana ho han fet, una baixada amb una sèrie de federacions que ja han acabat la seva temporada, o l'estan acabant en aquests moments. El que vol dir que ja han gastat els diners normalment de l'administració arriben tard i malament, però això és un fet històric de tota la vida que jo estic amb esport, sempre han arribat tard i malament, i això ens preocupa molt, perquè totes estaran amb un dèficit i hi ha federacions que viuen estrictament de la subvenció. Tens una federació doncs, com bàsquet, que té una economia sana, tens una federació com tennis, que té una economia sana, tens federacions com el futbol, que passen moments difícils, però que pel seu volum ho superaran, i n'hi haurà petitones que no ho superaran. El que vol dir que això l'esport farà un pas enrere important. Nosaltres vam guanyar un concurs per gestionar aquest mòdul 4, que és el mòdul més important, la instal·lació més important que hi ha actualment a Europa per poder entrenar bé. Es poden entrenar 20 esports, hi ha una piscina amb una torre de 10 metres d'altura, hi ha una piscina especialitzada només per natació sincronitzada, hi ha una piscina de 50 metres per parar els nedadors, i és tan gran, és tan important, que només ocupa el 50% de l'espai en aquest moment els nostres atletes catalans i les federacions espanyoles. I perquè sigui mínimament rentable hem d'anar a buscar el món internacional, el Comitè Olímpic Internacional, Solidaritat Olímpica, doncs que ens comenci a fer la propaganda, i segurament en donarem un nom diferent que es digui Esport Samaran Center, perquè el nom de Samaran a nivell del món és superconegut. Nosaltres tenim durant 20 anys l'exclusiva de gestió, i això és la primera vegada que les federacions catalanes podran accedir de peu dret, diguem-ne, en el CAR de Sant Cugat.